Cursa, suor i ben poca pilota. D'aquesta manera ha començat la segona setmana d'entrenaments del nou nàstic de Lluís Carreras per continuar preparant l'inici de temporada. Un entrenament que ha comptat amb les cares noves de l'equip, sis fins ara, així com d'uns jugadors veterans que treballen perquè aquests primers entrin en la dinàmica del grup el més ràpid possible. Entre aquests, l'únic davanter centre pur amb qui compta ara mateix l'equip, Manu Barreiro, que després del seu gran final de temporada, amb gols clau per a la salvació de l'equip, ara afronta un nou repte, com és el de convertir-se des del primer minut de la temporada en la referència atacant del Nàstic, un rol que no ha pogut ocupar en les darreres temporades. Este año tengo muchas ganas y mucha ilusión de ser un hombre importante y bueno, voy a trabajar para ello. Está claro que no me van a regalar nada porque nunca lo han hecho y seguramente venga gente de mucha calidad a mi puesto porque normalmente los de arriba sí que marcan diferencias y bueno, la verdad que espero ser muy importante, ayudar a mi equipo pues con muchísimos goles y con trabajo. Un davanter gallec que creu que l'equip ha d'aprendre de les experiències tan positives com negatives de les darreres temporades per afrontar el nou curs. Esas experiencias están para aprender de ellas, muchos que estamos aquí ya las hemos vivido y creo que hay que utilizarlas en el lado positivo para este año, ¿no? Que creo que puede ser un año bonito. L'equip continuarà els entrenaments aquesta setmana a Tarragona abans d'enfrontar-se aquest dissabte al nou estadi amb el Vila-real en el primer amistós de la pretemporada i marxar diumenge cap a l'Estaix d'Olot.